Fa gairebé un any que Ciutat Vella té el pla d'usos congelat. El districte va prendre la decisió de revisar i modificar l'actual per ordenar adequadament les activitats afectades per la suspensió de llicències, limitar-ne algunes que generen problemes de convivència i potenciar-ne d'altres que dinamitzin l'entorn. Des de la suspensió del pla anterior, el districte està mantenint reunions amb veïns, agents socials i econòmics. També s'ha reunit amb la resta de forces polítiques. La intenció municipal és tenir enllestit el nou document aquest mateix any. Quan abans puguem tenir un document tancat i abans puguem aixecar la suspensió, doncs molt millor. Mitjans de juny, juliol, poder posar-nos a redactar i tenir una aprovació inicial a finals de setembre, i això després també depèn molt de la negociació política, però voldríem poder aprovar-ho abans de finals d'any. La durada de la suspensió és d'un any. Si durant aquest període no s'aprovés inicialment el nou document revisat, es podria prorrogar la suspensió sense superar els 2 anys en total.